Aitor López, xef del restaurant Citrus del tancat de Codorniu a Alcanar, ha tornat aquest divendres als fogons i ho fa per primer cop amb una estrella Michelin sota el braç. El restaurant ha rebut per primer cop aquesta distinció de la prestigiosa Guia Roja. Per López, la clau de l'èxit ha recaigut en la seva cuina tradicional i del record. Sobretot perquè la gent quan ve a casa nostra, a banda de trobar producte local i producte del territori, trobo elaboracions molt clàssiques del nostre territori, no? De tota la zona del Mediterrani, i al final és una cuina molt agradable per a tothom, i jo crec que tothom que ve a casa nostra se li atén bé, però sobretot menja molt bé també, no? López i el seu equip han rebut amb molta il·lusió aquesta estrella. Reconeixen que no se l'esperaven encara, però sí en un futur, perquè porten molt temps treballant amb una gran exigència. Per sort, tot l'equip que tenim, o gran part de l'equip que tenim, és un equip que porta lluitant molt de temps en aquest projecte, per tant ha sigut una espenta molt forta per a tots nosaltres, perquè és un reconeixement que tothom ha lluitat, i jo crec que es dona moltes forces i moltes ganes per a continuar amb el canvi que estem fent. Amb l'impacte mediàtic que comporta una estrella Michelin, el telèfon de Citrus no ha parat de sonar per reservar taula. Un restaurant que en menys de 4 anys des de que va obrir portes ja ha aconseguit el reconeixement que fa somiar a qualsevol cuiner.